L'Ajuntament de Salou no haurà de pagar una indemnització a la cadena de pizzeries La Piemontesa per no haver pogut obrir un establiment al xalet Villa Enriqueta al passeig de Jaume I. Una sentència del jutjat contenciós de Tarragona ha donat la raó al consistori. El propietari de l'immoble va traspassar el negoci a La Piemontesa, però l'Ajuntament no va donar el permís necessari a aquesta cadena, ja que una sentència judicial ja havia anul·lat parcialment la llicència d'obres i també la d'activitat. Davant d'aquest fet i de la impossibilitat d'obrir la pizzeria, van reclamar a l'Ajuntament de Salou 1.700.000 euros, una quantitat que el consistori, segons determina la sentència, no haurà de pagar. Aquest, però, no és l'únic front judicial obert, ja que la propietat del xalet també va reclamar 6,7 milions d'euros a l'Ajuntament. De moment, els tribunals no han resolt i el restaurant continua tancat.